Bueno, muy buenas tardes a los recién incorporados. Realmente no lo sé porque yo mismo me acabo de incorporar. Así que vamos a retomar las jornadas con Salvi Turró, que ya ha intervenido. Y vamos a escuchar su narración, la historia de la traducción al catalán, de la crítica de la razón pura, a cargo de Miquel Montserrat. Y sin más, os dejo con Salvi. Moltes gràcies. Bé, anem ara a centrar efectivament aquesta part de la meva intervenció exclusivament en el text, si de cas, diguem, on hem acabat abans. Dèiem que en la sèrie magna d'edicions UB està consagrada a grans textos de la història de la filosofia que no s'havien traduït encara a la nostra llengua i, en principi, textos d'una certa grandària, no només física, sinó conceptual. Un d'ells és la crítica de Raubura, que ens mancava. És a dir, Kant parlava català o valencià així a mitges. Parlava en la segona crítica i en la tercera, però ens quedava que també parlés en la primera, i que és, en certa forma, potser l'opus magnum del que depenen les altres, al final. Bé, finalment tenim aquesta traducció i, per tant, suposo que podem estar joiosos de celebrar el tercer centenari del naixement de Kant, que coincideixi en l'aparició d'aquesta traducció. Però hi ha una altra coincidència cronològica que l'altre dia, per pura curiositat, em va venir al cap. Kant publica la primera edició, 1781, d'aquest text a la Fira de Pasqua d'aquell any. Aleshores, mirant, que tots mirem a Google, el calendari universal en Google, vaig mirar com queia la Fira de Pasqua de 1781 i queia aquella setmana de Pasqua entre el 15 i el 20 d'abril. O sigui que aquest any coincideix el tercer centenari de Kant, però a més coincideix quasi bé la data en què va aparèixer la primera edició editada a Riga. Bé, dues coincidències. Evidentment, és una coincidència que aquest text vegi la llum justament ara. Això sí que és una coincidència fortuïta que no estava previst inicialment en cap mesura. I fent aquí una mica, com deies, la història del text, mirant també papers per casa, el contracte que van firmar en edicions de la Universitat de Barcelona, el traductor Miquel Montserrat i jo com a revisor i el que feia la presentació del text, el contracte el vam signar a l'octubre de 2016. I en el propi contracte deia que havíem de lliurar l'original, el manuscrit, a l'octubre del 2018. O sigui que ens hem endarrerit bastant, perquè l'original el vam donar just fa un any ara, o sigui, el vam donar a l'abril de l'any passat. Per tant, respecte a la data inicial ens hem endarrerit com 5 anys. L'editorial ha tingut molta paciència, però ràpidament es va donar compte que era necessària aquesta paciència perquè, clar, traduir aquest text no és traduir qualsevol cosa, màxim quan el traductor, en Miquel Montserrat, i jo mateix com a revisor, però en fi, la feina del revisor sempre ja parteix de la traducció que et passen, va escotejant, discutint textos, etc. Però sobretot el traductor, clar, té la seva feina i s'ha dedicat a això com a feina complementària. Aquest és un problema que té la nostra cultura, que moltes de les coses que fem les fem gratis et amore, la qual cosa està molt bé, perquè potser quan es fa gratis et amore surten millor les coses. Però, clar, des del punt de vista d'un funcionament normal d'un país o d'una cultura, això té els seus problemes interns. Bé, no sé si amb ingenuïtat, però amb il·lusió, això sí, vam endegar la feina i la feina, finalment, encara que sigui més tard, ha arribat al seu port. Ja dic que l'any passat, per aquestes dates, es lliurava el manuscrit a l'editorial i després ja venia la fase de correccions lingüístiques, aquestes coses finals. Bé, en aquest llarg període, per tant, perquè efectivament ha estat un llarg període, puc, per dir-ho així, per contextualitzar, que ha anat passant alguns records que venen a la memòria. Per exemple, un fet molt desafortunat que ens va desencoratjar. De fet, tan desencoratjar que vam dir, aturem, li vaig dir al Miquel, atura la feina durant 2 o 3 mesos i ja en parlarem. I és que, fins per això de la informàtica, no cal que passis, encara. Per això de la informàtica es va perdre en l'ordinador quasi tota l'analítica transcendental, traduïda ja. I justament quan em anava a donar a mi la còpia per anar discutint la traducció, ja la còpia no es va poder imprimir
I aleshores tots els intents de portar el disc dur a tècnics i demés van ser inútils, perquè l'únic que van aconseguir va ser rescatar fragments d'arxiu, però que no servien per res, aquells fragments. Aquest va ser un cop fort en la traducció, perquè és l'analítica transcendental, és una de les parts més dures del text, i perdre tot això va ser un cop realment, i el consell que jo li vaig donar a l'Amigal va ser aquest, oblida de la traducció durant 2 o 3 mesos i ja tornarem. I efectivament vam tornar. Segons el Miquel, i clar, jo no vaig poder veure la primera versió. La segona li va sortir molt millor que la primera, cosa també normal quan has treballat un text ja un cop. Bé, un altre record de la traducció, evidentment, són els anys en què va coincidir amb la pandèmia. I, per tant, recordo, per exemple, una sessió en un seminari a la Facultat de Barcelona, amb una taula llarguíssima, una punta, l'altra punta, amb les caretes, quasi com en clandestinitat, comentant la traducció i discutint-nos sobre algunes coses de la traducció. I, evidentment, sessions per internet, així ens vam anar avançant també els dos anys, l'any, sobretot el primer any, que va ser l'any més dur, com tots recordarem, de la pandèmia. Això també ens ha acompanyat en el text. I desafortunadament, i per això no està aquí el Miquel Montserrat, que hauria d'estar fent-me, si no en el meu lloc, òbviament acompanyant-me sense cap dubte, quan es lliura el manuscrit final, després d'haver ja discutit les últimes revisions i haver tant ell com jo donat el vistiplau, va ser l'abril de l'any passat. 2 o 3 setmanes després, el Miquel Montserrat va tenir un problema de salut bastant greu, no està recuperat encara, i, per tant, per dir-ho així, diguem que ha estat la seva última feina que ha fet, va ser lliurar el manuscrit a l'abril de l'any passat. I va poder venir a Barcelona a un acte de presentació, encara que no va poder pujar a la mesa, i, per tant, aquest sí que ha sigut un desafortunat incident, evidentment, en l'etapa final. I també, potser per també recordar alguna cosa, quan ja s'havia fet la correcció lingüística i ja estàvem en la fase, diguem, de maquetació del text, aquí ens va donar una bona ajuda en la maquetació el Josep Montserrat, no Miquel, el Josep Montserrat, que és el director de la col·lecció i coneix molt bé el món de la impressió, perquè aquest és un text difícil d'imprimir, perquè, òbviament, hi ha que mantenir la paginació A i B al marge, a més hi ha les variants de les 2 edicions, a més hi ha els capítols que es redacten de nou i, a més, hi ha les antinòmies que van a doble columna. És a dir, tot plegat fa que l'edició sigui físicament complicada. El Josep Montserrat, director de la col·lecció, aquí ha tingut també una bona feina al final. Però és que al final, quasi bé de tot, quan ja anava a entrar a impremta això al cap d'una setmana, aleshores va sortir un problema d'última hora, i és que en l'índex exhaustiu que hem inclòs al començament del text, dic exhaustiu perquè aquest no és l'índex de Kant. Si mireu l'índex de Kant, el que ell va posar com a índex és una cosa del més succint. Doctrina dels elements, doctrina de la mètode, analítica dialèctica, i s'ha acabat l'índex. Perquè quan es mira totes les divisions, realment és complicadíssim aquest índex. L'exhaustiu, que és el que reproduïm aquí amb totes les divisions, té parts, té llibres, té capítols, té seccions, té paràgrafs de les seccions, que a vegades hi són, a vegades no hi són. És a dir, és un índex que jo entenc que Kant no fes l'índex exhaustiu, perquè es hauria assustar de com li sortia l'índex. I aleshores va fer un índex molt simplificat, perquè, repeteixo, l'exhaustiu, Déu-n'hi-do els problemes. Aleshores, l'últim que ens vam trobar és que, clar, quan això anava quasi a entrar a impremta, l'última lectura que faig jo de l'exemplar, i li dic ràpidament al Josep Montserrat, el director de la col·lecció, dic que això no pot anar a impremta així, perquè la forma, la tipografia de cada nivell del text no era uniforme. Va ser unes rates de la maquetació i aleshores no era uniforme. És a dir, en algun moment capítols anaven en cursiva, però en un altre moment anaven en cursiva, o en algun moment la secció segona anava en negreta i en un altre moment hi havia seccions que no anaven en negreta. I, per tant, vam haver de repassar correcuita tot l'índex exhaustiu perquè realment quedés unificada la tipografia. I és com finalment ha sortit. Ha sortit efectivament aquí. De fet, aquest índex exhaustiu quasi és un índex dels termes més importants de la crítica, perquè a cada epígraf es diu el tema de què tracta aquell epígraf, i en aquest sentit és un ajut realment un índex d'aquest tipus. No el que va fer Kant. Bé, aquesta va ser una última qüestió així purament física. I encara en va haver una última. Quan surten els 3 primers exemplars,
l'editorial, perquè Edicions UB funciona molt bé i la noia que s'encarregava d'aquesta edició se n'adona que sortia al paper una mica bombejat. Que això es veu que es deu a si s'imprimeix en no sé quina humitat, i sobretot un llibre gruixut no surt del tot pla. I aleshores, ràpidament, quan es van donar compte d'allò, van aturar l'edició i aleshores van posar-se en contacte amb la impremta de dir, escolta, controleu una altra vegada les temperatures i més, perquè això no és el que hem pactat. I aleshores van controlar i, efectivament, els llibres van sortir perfectament no ondulats de dins. Bé, jo m'he enterat de moltes coses del món editorial en aquests tràmits que desconeixia i realment són apassionants. I he de dir al final, i així li vaig dir amb la presentació que vam fer a Barcelona a la representant d'Edicions, i li vaig dir, i ella va estar molt agraïda, però és que li vaig dir amb tota sinceritat, li vaig dir, a veure, òbviament el text l'ha traduït en Miquel, jo l'he revisat, he fet el pròleg, etc. Però físicament el text, si no l'imprimiu, no surt, no hi ha llibre encara. I és veritat, vull dir, si això no s'imprimeix, no hi ha llibre. I la tasca d'imprimir, de maquetar, etc., ens pot semblar que és una cosa secundària, però no és tan secundària al final. I sobretot, si el que es pretén, i penso que ho han aconseguit, és ser un llibre molt clar, amb una tipografia que es llegeix sense cansar, en un blanc de pàgina també molt adequat per la vista, i fins i tot la pròpia portada, és una portada, diguem, austera, però pròpia d'una col·lecció d'aquest tipus, d'obres clàssiques. Penso que el conjunt realment és reeixit i en aquest sentit l'edició UB funciona bé des de fa uns anys cap aquí. Bé, un altre aspecte que potser també podria comentar, abans d'entrar en qüestions una mica potser més tècniques, és que, clar, quan es fa una traducció d'un text, o se'l va revisant paràgraf per paràgraf i se va discutint en el traductor, etc., quan es fa aquesta feina, clar, es veu la lletra petita del text. I aleshores es veuen coses que a vegades, i fins i tot jo que m'he dedicat uns quants anys de la vida a Kant, a vegades passes pel damunt quan el llegeixes i l'estudies. Quan t'enfrontes frase a frase, per dir-ho així, veus coses curioses. Per exemple, alguna cosa curiosa del text. Quan acaba la numeració en paràgraf, l'últim enumerat és el 27, posa que en 3 línies que al mirar-me-les així en calma em vaig posar a riure. Diu, miri, fins aquí he anat enumerant els paràgrafs. Diu, però a partir d'aquí això ja sobra. Diu, i pel curs del pensament més val que no em posi. I aquí s'acaben els paràgrafs. Una cosa ben curiosa. És a dir, és com si Kant digués, no m'acaba de funcionar això de la numeració rígida i a partir d'ara em dono, per dir-ho així, més llibertat i ja no poso paràgrafs. Simplement el flux del pensament avança. Hi ha títols, evidentment que hi ha títols, però ja no estan enumerats en paràgrafs. Bé, és una observació curiosa que fa Kant, així de pas, que no li pares massa atenció a vegades. Però que afecta l'estil de l'obra, possiblement. Fins i tot es podria estudiar si estilísticament hi ha un cert canvi en el flux del pensament a partir d'aquí o no. Ell ho diu. Una altra observació de lletra petita, que aquesta em va permetre fer un article que vaig presentar just en aquesta casa, en l'últim congrés de Kant que va haver aquí, en aquesta casa abans de la pandèmia. Al final, a les últimes planes de la disciplina de la raó, quan ja es va entrar en el cànon, hi ha una nota, abans també se citaven notes abans, i hi ha una nota al peu de pàgina on Kant diu, per tot el que hem anat dient i com hem anat demostrant, diu, aquí s'acaba la filosofia transcendental. El que ve a continuació ja no és filosofia transcendental, és filosofia moral. Punt. Sorprenent, això, no? És a dir, literalment Kant està dient allà que la filosofia transcendental només afecta l'àmbit del coneixement. Quan entrem en el cànon a l'àmbit de l'acció, això ja no és filosofia transcendental. Realment una nota sorprenent. Aquesta nota em va portar a mi a pensar, i a pensar, finalment vaig fer una ponència, un article que està publicat, sobre per què diu Kant això i fins a quin punt potser té raó Kant, que el que ve a la crítica de la raó pràctica no és ben bé filosofia transcendental, perquè aquí estem en l'acció i l'acció es manifesta a si mateixa, no hi ha un fenomen de l'acció, sinó que estem tractant en la cosa mateixa, en certa manera. Però bé, en tot cas, és una nota problemàtica. Això també es descobreix quan es llegeix un text així en la lletra petita, i podria citar altres que ara tampoc vindrien massa al cas voler ser exhaustiu.
Fetes aquestes observacions, una mica de la història o de la gènesi del text i de la traducció, passo a algunes qüestions ja més directament, més subjectivament referides a la pròpia traducció. D'una banda, evidentment, hi ha una qüestió de terminologia kantiana. Ara, jo diria, i en el Miquel ho vam comentar i també estava d'acord, que el problema de la terminologia en aquest cas potser no és el més greu quan un tradueix aquest text. Perquè, a veure, molts dels termes que empra Kant ja venien donats en la tradició. Una altra cosa és que els ressignifiqui, evidentment, o desplaci una mica el seu sentit, no? Però, a veure, el vocabulari de les facultats ja està en la tradició, el vocabulari, la funció una mica de cada facultat també està en la tradició, molts termes kantians estan en la tradició. Per tant, la més gran dificultat, jo diria, no està tant en la terminologia, perquè, a més, aquesta terminologia, en general, diguem-ne que hi ha un cert consens en les llengües romàniques, i més o menys està fixat aquest consens, sempre es pot fer alguna petita innovació en algun punt, no? Abans parlàvem amb la Sandra Gemit, com es tradueix Gemit, no? Però bé, fins i tot com es tradueix també hi ha un cert consens, al final, en les llengües romàniques. Hi ha dues possibilitats bàsiques, no? I, per tant, no optes per una o per l'altra. Per tant, jo diria que la gran dificultat del text no és tant la terminologia estrictament kantiana, que no deixa de respondre a una tradició, sinó altres aspectes de l'estil kantià, del període de la frase kantiana, que això sí que realment complica la traducció del text. Tots sabeu, si heu llegit a Kant en alemany, s'intenta llegir els períodes llarguíssims de subordinacions i on els pronoms, com els períodes són molt llargs, a vegades és molt difícil saber quin és l'antecedent del pronom, perquè en un període que igual t'ocupa una plana i mitja, sense un punt, on estan els antecedents. Aquesta jo penso que és la dificultat més seriosa de traduir el text, la pròpia sintaxi del text. Aleshores, aquí el Miquel Montserrat va optar, i discutint amb ell, va estar totalment d'acord, penso que és el criteri que s'havia de seguir, per sempre que fos possible, no sempre, però sempre que fos possible, intentar respectar al màxim el propi període kantià. No anar-lo partint constantment. Hi ha moments que efectivament s'ha de partir un període, no hi ha més remei, perquè si no la traducció no funciona en la teva llengua. Però si era possible mantenir una mica com el propi flux del període kantià, per què no fer-ho si era possible, o sempre que fos possible. Aquest ha estat un criteri que el va utilitzar el Miquel i que en les revisions que vam anar fent tots dos jo penso que ha funcionat força bé i que realment s'aconsegueixi que Kant parli en català o en valencià, com vulguem dir-li. Possiblement parla amb naturalitat, perquè el problema d'una traducció, com tots sabem, els que hem intentat traduir, no és només anar traduint paraula per paraula, sinó que el conjunt funcioni en la llengua de recepció. S'acostuma a dir entre els filòlegs, i per experiència personal penso que és veritat, que quan es tradueix, òbviament s'ha de dominar molt bé la llengua original, sens dubte, però encara més els recursos de la teva llengua, per fer dir en la teva llengua allò. Perquè això a vegades t'obliga a prendre recursos que no són habituals, o conèixer molt bé les flexions sintàctiques, semàntiques de la llengua a la que tradueixes, no tant o més que la llengua original. Bé, penso que això ha funcionat bé en la traducció i el resultat és un text que es llegeix molt bé en la nostra llengua i funciona molt bé en la nostra llengua. Aquí també un detall, simplement per si algú té interès, com a curiositat. Amb la terminologia en general kantiana, ja dic, no hi havia excessius problemes, quan vam fer el llistat de termes, ràpidament la cosa va quedar prou fixada, però sí que ens vam trobar en alguns problemes menors, si es vol, però que afectaven algunes parts del text. Per exemple, tota aquella secció de la disciplina transcendental, on Kant discuteix els diferents tipus de definicions, de raonaments, tota aquella part és una part molt tècnica, en què, clar, ell fa ús d'uns conceptes de lògiques tradicionals de l'època, d'arrel wolfiana, que a nosaltres resulten bastant estranys. Quins termes s'utilitza i per què i on estan els matisos de cada terme. Quin triaves? No és una part especial de les més importants del text, però, evidentment, és una part que ocupa unes quantes planes. Doncs bé, aquí ens va ser molt útil
i si algú no ho coneix ho recomano perquè em va resultar a mi també curiós treballar una mica. La primera traducció que es fa de la crítica a les llengües romàniques, a les llengües llatines. La primera traducció va ser al llatí per Friedrich Gottlob Born, kantià, prevere, postluterà, però especialitzat en Kant, i que tradueix les tres crítiques. Doncs bé, vam anar a la traducció al llatí. I per la disciplina transcendental es va ser molt útil. La traducció al llatí ens va donar els equivalents que no acabàvem de trobar, perquè hem perdut aquell context històric de les lògiques de l'època. I en algun altre moment del text, anar al llatí també ens va ser il·luminador. Jo recordo que el meu professor, que em va dirigir la tesi, també el doctor Fatter, en Ramon Valls, un dia em va deixar anar a classe i després ho he recordat ara jo. La millor traducció que s'ha fet mai de Kant a les llengües llatines és la que va fer el llatí amb Born. I, home, no sé si és la millor, però realment és útil. Pels que parlem llengües romàniques, en alguns moments és útil veure com ho va traduir un home del context de l'època de Kant, que llegeix a Kant en alemany i el tradueix al llatí. I potser per alguna cosa de contingut podria ser útil mirar aquella traducció també, no m'atreveixo a tant, perquè només vam fer nosaltres un ús estrictament lingüístic, però potser per alguna cosa de contingut podria ser interessant mirar-se-la. Està escanejada, o sigui que és una eina de treball que la podem fer servir tots fàcilment. Un altre aspecte de la traducció, que aquest potser sorprendrà el que ara diré, però a part de l'estil àrid, del període llarg i totes aquestes dificultats que té Kant que he assenyalat abans, en contrapartida, també hi ha moments on jo diria que Kant construeix passatges i genera imatges literàriament belles. No sempre el seu estil és l'estil cancilleresc. I, per tant, també el traductor ha de saber recrear la bellesa de certs passatges, perquè n'hi ha. Sense voler ser exhaustiu, la imatge del colom. És una imatge preciosa, realment. El colom que s'imagina que sense aire podria volar millor perquè no necessitaria esforçar-se. Però si no hi ha aire, no vola. Una imatge preciosa, no? I a més la descriu en poques línies, no? Saber traduir allò també mostra un estil kantià, no? O, per exemple, el passatge aquell en què s'inicia el capítol sobre fenòmens inhumans, que vivim en una illa tancada amb els seus límits, però a fora hi ha un oceà tempestuós amb bancs de boira i gels que fan perillar la travessia al navegant, però que nosaltres, tanmateix, volem sortir a navegar. Bé, és un passatge preciós, és un passatge que a partir d'ell podríem explicar tota la crítica. Almenys la frontissa entre analítica i dialèctica està allà, no? La illa i l'oceà tempestuós, i que nosaltres som mariners que no ens contentem a la illa. És una imatge, i literalment funciona molt bé aquell passatge. O, per exemple, un altre passatge, que a més aquest, jo diria que ha tingut més influència de la que sembla si el connectem en l'arquitectònica de la raó pura. El passatge en què comença la doctrina del mètode. Hem enderrocat un edifici, ara tenim un conjunt de materials, i en tots aquests materials hem de construir un nou edifici, on fa Kant un ús metafòric molt ben portat d'això, de la metàfora arquitectònica. I clar, justament després el capítol es diu arquitectònica. I justament a l'arquitectònica diu Kant que després de la crítica, que és la propedèutica, ha de venir el sistema. Bé, la metàfora arquitectònica i el capítol de l'arquitectònica i que ha de venir el sistema és un tema, un lloc clau per entendre el postkantisme. És intentar edificar el sistema en els materials que Kant ha aportat, però que el mateix Kant reconeix que els materials estan allà per ordenar encara. Independentment de que la lectura idealista sigui la correcta o no, la metàfora dels materials, l'edifici enderrocat i les pedres per fer el nou, també funcionen literàriament molt bé i una mica aclareix per què aquesta part es diu doctrina del mètode, com hem de procedir ara, que estem al mig d'enderrocs. Però que aquests mateixos enderrocs poden servir per construir fins i tot una nova metafísica. Abans es parlava de la metafísica en una sessió d'abans, no? Clar, en Kant, com a mínim hi ha tres sentits de metafísica, no? La metafísica natural, que és una tendència que tots tenim,
la metafísica dogmàtica, que són els enderrocs que ara queden, i la nova metafísica que s'ha de construir. No oblidem que a la part doctrinal que havia de seguir la crítica l'anomena Kant metafísica, no metafísica dels costums i metafísica de la ciència natural. Doncs bé, aquest passatge il·lumina tot això. No? Per no parlar dels bonics que són els 5-6 passatges en què es refereix a Plató. Són, jo diria, verdaders homenatges a Plató. Quan diu allò de la llibertat, qui pot posar límits a la llibertat? I això Plató ho ha vist i per això s'ha construït una república ideal. Perquè la llibertat va més enllà de tot límit. Hi ha diversos llocs. No? Plató ha descobert les idees. Aristòtil es va quedar en les categories. Molt ben vist, a més. Clar, en el fons, la parella categoria aristotèlic és per entendre l'experiència. Però Plató va voler anar més enllà. No? Es podria parlar, jo penso, d'un cert platonisme kantià. Hi ha el famós llibre de Natorp sobre Plató i Kant. I en aquest sentit, penso que Natorp va saber veure molt bé aquests elements platònics dins de la crítica. Estilísticament, sempre que parla de Plató, són passatges molt bonics, també. No? I ja, per últim, en aquest sentit de la bellesa literària, que també té el text, a veure, hi ha passatges fins i tot més tècnics, ni metafòrics, ni imatges, però que estan molt ben escrits. Avancen a llegir un, no? Intuïcions sense conceptes són cegues, conceptes sense intuïcions són buits. Tot aquest passatge que has llegit abans funciona perfectament bé. Ja el període no és llarg, és curt, són frases molt curtes, però en frases curtes sap dir, jo quasi diria, el nucli de l'analítica transcendental. Tota l'analítica es pot explicar en aquelles 10 línies. I literàriament, jo diria que no es pot millorar. I això funciona en algun altre lloc de la crítica, també. No? Bé, tot això són coses que van sortint en una traducció i que, efectivament, fan la feina del traductor passada, però també, en fi, una feina molt bonica, evidentment, anar reconeixent això. Passem a unes altres observacions, aquestes potser encara, més ja de tipus tècnic sobre la pròpia edició. Si passes la següent... Bé, només simplement, sí. No, l'anterior. Bé, aquí teniu simplement el Miquel Montserrat, que va ser el traductor, i jo he fet la presentació i jo també em vaig encarregar del que seria la revisió del propi text i en Josep Montserrat, com he dit abans, va intervenir en l'últim moment en la revisió de la maquetació i el resultat és aquest text. Aleshores, observacions importants per explicar el text. Primer, vam decidir prioritzar l'edició B. És a dir, allà on hi ha capítols que varien, primer BB i després BA. I en el cost del text, el cost és B i les variants en peu de nota són A. Aquest és el criteri que vam decidir des de l'inici. Per què vam decidir aquest criteri? Enfront del que a vegades és usual. Per què aquest criteri? Per una banda, l'edició de l'Acadèmia fa això. Si mireu el volum de la crítica de la raó pura, el volum és B. I després hi ha un altre volum en les variants d'A. Dona, per tant, B com a text principal i les variants en un altre volum. Per tant, en aquest sentit teníem l'autoritat de l'Acadèmia. Però, a part de l'autoritat de l'Acadèmia, ho vam fer per un altre motiu, que, si mal no recordo, per la justificació que dona l'Acadèmia, em sembla que va per aquí també, si mal no recordo, però ara no vull equivocar. A saber, bé, l'edició que deixa Kant com a definitiva és B. No A. Aquest és un factum. La que deixa és B. És a dir, A l'ha corregida Kant. I la segona és B. Per tant, respectem la voluntat de Kant i primem B. Òbviament, afegint A. Això ens porta a un vell tema de discussió en el que ara no entrarem, perquè evidentment no és aquí el lloc d'entrar en aquest tema, si és millor B o A en els capítols que canvia radicalment B o A, que no afecta tant als pròlegs com afecta, evidentment, el capítol de deducció transcendental, això està clar, i les conseqüències que té la deducció transcendental en els paralogismes, que també, de fet, els paralogismes són quasi la meitat o més del text rectificat totalment. Aquestes dues parts, clar, si ens decidim per A o per B, aquí entraríem en tota la, no sé si filosofia kantiana o filologia kantiana, però en fi, entraríem a moltes polèmiques sobre si és millor A o B, no entro en això, només assenyalar, per si algú no ho coneix, que sabem que hi ha A i B
i s'edita A i B, així, les dues en paral·lel, gràcies a Schopenhauer. Schopenhauer era molt amant de comprar llibres vells i un dia va a una llibreria, compra l'edició de la Crítica de la Raó Pura i quan arriba a casa comparen la que tenia i veu que hi ha capítols diferents. I aleshores se n'adona que ell tenia l'edició B i en una llibreria B havia comprat l'edició... Ell tenia la segona i en una llibreria B havia comprat la primera. No? I aleshores, quan veu que hi ha aquestes diferències, ràpidament li envia una carta a Rosenkranz, que era el hegelià que estava editant l'obra completa de Kant, i li diu, amic meu, quan arribis a editar la Crítica de la Raó Pura, vés amb compte perquè jo tinc les dues edicions i hi ha capítols que s'ha canviat totalment Kant. Per tant, si vols fer una edició ben feta, hauràs de tenir present les dues edicions. I, efectivament, Rosenkranz li va fer cas i des de Rosenkranz sabem que hi ha dues edicions i es publiquen més o menys en paral·lel. A part de l'observació filològica, Schopenhauer, com Heidegger, pensava que era millor A que B. I d'això em sembla que demà igual en parlem, perquè hi ha algunes qüestions vostres plantejades per la sessió de demà i per tant no vull estendre'm. Però només dic, ja que ho he esmentat, deixo l'enigma per demà, com ha dit abans el Caimi. Només dir que jo el que diria és que potser no hi ha tanta diferència. Bàsicament per què? Perquè el capítol de l'esquematisme transcendental el deixen alterat. Evidentment ha canviat l'ordre de la redacció. El d'A és ascendent, el de B és descendent. Però l'abans i el després és el mateix. No sé si hi ha tantes diferències, però deixo la qüestió, que és qüestió disputada. Aquí. Per tant, hem prioritzat B per aquests dos motius. És el que fa l'acadèmia i és l'edició que ens deixa. Ens deixa B i no ens deixa A. Segona observació. Òbviament, han mantingut el marge, com en una edició que pugui ser útil per l'estudiant, hi ha un cert nivell de treballar Kant seriosament, la paginació d'A i B. Evidentment, això penso que és de tot punt necessari en una edició d'aquest tipus. Si s'hagués prescindit d'això, l'edició hagués tingut un gran defecte. I això també és una certa innovació. Hem utilitzat, ara pots passar a la següent, hem utilitzat un criteri diferent d'altres edicions. Si pots ampliar una mica, a veure si es veu una mica. Sí, per exemple, el de dalt, el text, sí, el fragment de dalt, amplia una mica més, si pots, a la mateix Words. Està bé. Hem empleat aquests dos angles, com veieu, realitat, real, objecte, principi, per distingir el terme quan Kant utilitza un doblet. Com sabeu, això és freqüent en la filosofia alemana i Kant ja ho fa servir, després ho faran servir altres autors, i és fer servir el terme alemany, però a vegades fer servir el doblet o llatí o grec del terme alemany. Bé, altres edicions per distingir la traducció del terme alemany o la del terme llatí han acudit al tema de minúscula-mayúscula. Per exemple, Petrus Ribas és el criteri que va fer servir. Mayúscula pel terme alemany, no, minúscula pel terme alemany, mayúscula pel terme llatí. Bé, aquí nosaltres, finalment, jo primer no ho veia massa clar, aquesta opció, en què nosaltres va insistir, i la veritat és que ens van fer unes proves d'impremta per veure com quedava això des del punt de vista visual. I la veritat és que visualment queda molt bé. No multipliques mayúscules innecessàriament, perquè en les nostres llengües romàniques les mayúscules tenen un ús molt clar, noms substantius i punts. I d'aquesta forma no cal multiplicar mayúscules i no fa mal a la vista, al contrari. I donem, per tant, en els casos dels doblets, donem, per tant, al lector la clau. Quan Kant parla de Wirklichkeit, traduïm sempre realitat o real sense guionets, sense angle. En canvi, quan utilitza el doblet llatí, realitat real, aleshores li posem l'angle, realitat real. Gegenstand, objecte, objecte amb angle. Erscheinung, fenomen, fenomen en angle, o, en compte, que aquí Kant utilitza tres, perquè a vegades s'utilitza el fenomen, el terme, però a vegades s'utilitza la transliteració del grec, phenomenon. Doncs bé, quan utilitza phenomenon, hem deixat phenomenon. Quan utilitza fenomen en anglès, i Erscheinung, fenomen. Bé, principi, bé, aquí teniu els doblets que hem introduït. Això ho comenta el traductor amb la nota que segueix a la meva presentació. Sense entrar en matèria, perquè òbviament no és aquí el lloc d'entrar en matèria,
no sempre està clar si el doblet correspon realment a una diferència conceptual o no sempre. La veritat és que jo, tal com anàvem discutint la traducció, en molts passatges m'he anat mirant amb calma de dir, bueno, aquí Gegenstand podria ser object, vés a saber. No sempre està del tot clar. Hi ha alguns jocs que sembla que sí, hi ha alguns jocs que no. Però també és veritat que, a més, i això tindria que veure amb el que deia el professor Caimi abans, a més, jo diria que Kant, almenys en un cas que esmentaré, és inconseqüent en la seva pròpia distinció. Per exemple, Erscheinung. A l'estètica està molt clar què significa Erscheinung. Per això, quan passem al capítol de fenomen a noumena, allà posa fenomen, no Erscheinung. És a dir, l'Erscheinung és el que ens dona la pura sensibilitat, el pur material de la sensibilitat, mentre que el fenomen és això ja elaborat conceptualment, elaborat, per tant, a través de la síntesi, etc. És a dir, el fenomen és l'objecte conegut. Nosaltres coneixem objectes, no coneixem sense data. Coneixem objectes. I, per tant, aquí es veu clar, Erscheinung, fenomen. Però, si es va avançant a partir del capítol de fenomen Neumann, el que jo vaig anar constatant, i es pot constatar si mireu el registre de termes, és que Erscheinung acaba ocupant-ho tot, molts cops. Molts cops. Algunes d'aquestes qüestions d'inconseqüència de Kant en el seu propi vocabulari són constatables en altres passatges de la crítica. Per tant, sense entrar a qüestionar, en una traducció no es pot fer això, si realment els doblets corresponen a diferències de significats o no sempre corresponen a diferències de significats, o si Kant és sempre fidel a ells o no, un traductor el que sí que ha de demostrar és, doncs mira, aquí utilitza Erscheinung i aquí fenomen, i això s'ha de demostrar. Evidentment, la interpretació que fem d'això ja formaria part d'un assaig sobre Kant, evidentment, però en la traducció va bé aquest sistema, que és el que aquí s'ha utilitzat. Bé, i només per acabar una mica d'explicar aquesta traducció, s'ha acompanyat al final de les notes del traductor, que bàsicament les notes són o algun aclariment sobre autors que cita Kant o sobre algun concepte o sobre algun passatge. I un índex, dos índexs, el de noms propis, que és relativament breu, i després un índex de matèries. També aquest índex de matèries va ser un dels últims entrebancs perquè ni l'editorial ni nosaltres havíem pensat massa en l'índex de matèries i quan vam lliurar el manuscrit va dir, bueno, aquí hem de fer un índex de matèries. I, en fi, la meva feina de l'estiu passat, alguns amics meus ho saben, va ser... El Miquel Montserrat ja no va poder fer aquesta feina ja, entre jo i el director de la col·lecció fer l'índex de matèries, que porta la seva feina. El criteri d'aquest índex de matèries és el següent. Només citem, per tant, no és un índex exhaustiu on apareguin totes les planes, sinó les planes que són temàtiques, perquè, evidentment, el terme pot ser utilitzat a vegades de forma no temàtica i, per tant, aleshores no té sentit que figuri aquesta plana. Ho dic perquè, clar, avui en dia fer un índex de matèria seria relativament fàcil en els mitjans informàtics, i poses la paraula, i són tots els llocs on surt aquella paraula, però igual més de la meitat d'aquests llocs la paraula no és temàtica, per tant, no té cap sentit que estigui en un índex. Per tant, aquí hem intentat fer un índex de matèries útil, és a dir, les referències són a les planes on es discuteix això, o on el terme és temàtic, és a dir, que no simplement l'usa, sinó que discuteix sobre el que vol dir aquesta qüestió. Pot ser una eina, evidentment, una eina per l'estudiant sempre, aquest tipus d'índex. I, per acabar ja, la traducció va precedida per una petita presentació meva, on vaig optar, perquè honestament penso que és el que cal en aquests tipus de llibres, per fer una presentació breu i útil i no escriure un assaig sobre Kant. A veure, l'important d'aquest text és que parla Kant. Fer un assaig de 150 planes tindrem dos problemes. Un, que jo em poso davant de Kant, perquè, clar, el meu assaig ve al davant, perquè és la introducció. Però també té un altre problema, en el fons, i és que, clar, és condicionar el text a una interpretació que igual d'aquí 15 anys està obsoleta. El text és vàlid per si mateix i per això el llegim encara. I, per tant, el que s'ha de fer és donar la paraula al text.
si jo vull fer un assaig sobre Kant, ja puc publicar un assaig sobre Kant, si és que me'l publica algú, no? Però s'han de distingir, penso, les dues coses. A mi no m'agraden, en edicions clàssiques, aquestes introduccions que es converteixen elles soles en un llibre, perquè això desvirtua el que estem fent aquí, no? Per això veureu que és una introducció relativament breu, on intento entendre el joc de la crítica i una mica descriure des de la metàfora del tribunal com està estructurada la pròpia crítica, perquè de fet es pot aplicar molt bé la metàfora del tribunal per veure les parts de la crítica i fer unes consideracions finals i inicials sobre que no oblidem que aquest text és una crítica de la raó pura, no de la raó teòrica. I que, per tant, el text només es completa quan arribem al cànon. I que l'objectiu de la crítica teòrica és poder escriure un cànon. L'objectiu de Kant és la filosofia pràctica. En una ponència que va causar molta polèmica entre els kantians d'estricta observança, en els filòsofs, com sabeu, les escoles filosòfiques segueixen existint i hi ha els d'estricta observança, els hegelians, els fichtians. En fi, jo potser perquè soc més historiador, soc una mica escèptic respecte a aquestes coses. Però bé, els kantians d'estricta observança va haver un diàleg així bastant furibund sobre el tema de que, en el fons, per Kant, l'essencial és la filosofia pràctica i que, en certa forma, subratllo, en certa forma, no ho dic absolutament, tota l'analítica és un genial artifici epistemològic per poder parlar de la llibertat. Si coneixéssim les coses en si, és a dir, si la física de Newton fos la realitat en si, no podem parlar de llibertat i, per tant, no hi ha discurs moral. Ergo, s'ha de fer una epistemologia que redueixi la física de Newton a fenomen. És a dir, és curiós això, perquè en el fons és com si Kant digués, per autonomitzar la ciència de tota metafísica, fins i tot per no convertir-la en metafísica, l'hem de reduir a coneixement fenomènic. I aquesta operació és la que ens permet alhora obrir el camí de la llibertat. Jo penso que aquest és l'objectiu de la crítica, perquè això és una crítica de la raó pura, no de la raó teòrica. I el cànon és la culminació de tota aquesta crítica. Bé, tot això una mica, la introducció subratlla aquests elements per situar el text i potser ajudar una mica el lector. No és un assaig ben bé sobre la crítica. Bé, en això teniu una mica descrit el text i així ràpidament una cosa i llegiré un text. Una última observació. Clar, emprendre una traducció com aquesta no és fàcil, evidentment, i vulguem o no, vol dir, quan s'emprèn una traducció com aquesta, independentment de les persones concretes que l'hem emprès, però en general vol dir que darrere d'aquestes persones que fan aquesta feina hi ha un humus filosòfic, és a dir, hi ha una certa traducció prèvia d'estudis. No es tradueix des del buit. Vol dir que hi ha una certa tradició en què s'ha estudiat l'autor i estem ja en un nivell d'una maduresa tal que permet emprendre una traducció d'una obra com aquesta. I en el cas de Kant també es dona això, efectivament, però en el cas de Kant és curiós, si mirem la tradició que hi ha al darrere, és fins i tot comprensible que les edicions de Kant hagin sortit molt tard. I ara només dono algunes dades. A 1897, quan es crea la revista Els Kantstudien, en el primer número envien a diversos corresponsals a països europeus perquè informin de què es coneixia de Kant. Aquí a Espanya van enviar a Lutoslawski, va anar a Madrid, evidentment, el ministre el va preguntar qui havia de parlar, el va dirigir, òbviament, el catedràtic de filosofia de la Complutense, que si mal no recordo era aleshores Nicolás Salmerón, i en Lutoslawski, més que parlar de què se sabia de Kant a Espanya, parla de l'entrevista que va tenir en Salmerón. El resum de l'entrevista, us recomano aquell article, és molt bonic. Primer li va costar moltíssim trobar l'entrevista, perquè el catedràtic d'universitat, per ser catedràtic, no anava a la universitat mai. Era impossible trobar-lo a la universitat. Em sembla que comenta fins i tot que li van comentar un professor i tal, diu, home, és que els catedràtics, per això són catedràtics, no venen aquí. Finalment aconsegueix l'entrevista a casa seva. Descriu el món aquell en què vivia el catedràtic, és una cosa realment kitsch, totalment kitsch. Finalment s'asseuen, comencen a parlar, i aleshores Salmerón li diu, així vostè va informar-se sobre Kant? Diu, sí, vull saber
què s'explica, on l'expliquen i tal. La resposta sintetitzo l'article. És més o menys dir, bueno, sí, alguna cosa sabem d'això de Kant aquí, però no ens ocupem massa d'aquestes figures secundàries. Més o menys per aquí va anar la resposta, si mal no m'equivoco. És a dir, el balanç de l'informe de Lukolavsky és que, efectivament, a Espanya ningú sap qui és Kant. Es podria potser haver matitzat una mica més, però bueno, en tot cas és l'informe que fa ell. I la veritat és que, clar, els estudis una mica seriosos de Kant hauríem d'esperar el neocantisme de García Morente i quan comencen a traduir, però clar, allò també va durar molt poc per la nefasta història de la nostra guerra civil i després el franquisme. No? De manera que la recepció de Kant, jo diria, la recepció d'estudis seriosos que permeten crear un humus, no? És molt tardana, perquè jo quasi diria que en l'acadèmia i fins i tot en la discussió pública entra abans Marx, Hegel i la filosofia analítica. És a dir, la recepció de Kant i estudis importants i traduccions importants de Kant comença més o menys als anys 80. Pedro Ribas tradueix la crítica de la raó pura a 1978. I aleshores comencen a haver tesis i comencen a haver professors que comencen a explicar Kant seriosament, detingudament. És a dir, que en aquest sentit estem en un país molt curiós on la recepció de Kant és molt tardana i l'estudi seriós amb Kant és molt tardà. Abans s'estudia Marx i Hegel que no Kant, no? O s'estudia Krauss, un personatge una mica secundari a Alemanya. No? És a dir, que això fins i tot seria una pregunta com per formular si això també ha influït en la nostra cultura, no? És a dir, que no haguem passat per Kant. No? Això dona que pensar també, no? Que abans ens haguem ocupat de Marx o de Hegel que no de Kant. No? En fi, no sé si això ara ho dic de passada, per tant, quedarà enregistrat, però és igual, no m'importa que quedi enregistrat. És com si haguéssim passat de la vella metafísica dogmàtica de la neoescolàstica a uns altres dogmàtics. Però la crítica és l'ensaltada. Potser això ajuda a entendre el país o la cultura del país. No? Bé, ha d'haver un humus, no? I com veieu, l'humus kantià és realment tardà, no? Però a partir dels 80 sí que comença a haver un professorat que comença a estudiar Kant, comença a haver edicions de Kant, bones traduccions de Kant, i això crea un cert humus. No? A la Universitat de Barcelona està clar, fins no vaig anar a esmentar els meus professors d'allà, perquè alguns tampoc serien coneguts, però per exemple a la Universitat de València això és perfectament clar. No? Fernando Montero és el primer que comença a explicar Kant seriosament. Mercedes Torrevejano també per la banda de la discussió metafísica amb Kant. No? Adela Cortina pel que fa a les qüestions d'ètica. No? José Luis Villacañas també comença estudiant a Kant. No? Tot això crea, efectivament, unes generacions que permeten que ara tinguem uns estudis kantians i que en aquests estudis kantians que tinguem ara traduïda al valencià, la crítica a la raó pura, pugui també ser un altre impuls per seguir estudiant a Kant les noves generacions dirigides pel Pedro Jesús, que és un excel·lent professor segur i un excel·lent kantià i, per tant, pren el relleu de tots aquests altres professors que ens han precedit. Un dels problemes del nostre país, i aquí tant em refereixo a l'estat espanyol com a l'àmbit de cultura catalana o valenciana, com vulguem dir, és que no hi ha tradició. I sempre estem tornant a començar. I clar, això és un mal afer. No? Sempre haver de tornar a començar vol dir que mai estem fent res aquí. Bé, podem ser una mica esperançats, podem estar esperançats que des dels anys 80 cap aquí sembla que comencen a haver algunes tradicions i, com a mínim, en el camp dels estudis kantians, en diversos llocs, i aquí a València, a l'Institut Camp València és una bona mostra, comença a haver tradició, no? I per tant hi ha un abans i la tradició és tradició perquè es transmet a un després, no? I al després esteu aquí també presents alguns dels vosaltres que integreu aquest grup. No? A partir d'aquí la feina està feta i ara està sotmès el llibre, com diria Kant, a la República de les Lletres i, per tant, a la crítica de tots els lectors que trobin errates que n'hi haurà i algun problema de traducció, que segur que n'hi haurà més d'un, i, per tant, ja ens els fareu arribar per quan s'hagi de fer alguna reedició. Esperem que sigui el més aviat possible. No? I ja en això acabo, per acabar només, permeteu que en aquest cas em citi a mi. Llegeixo l'últim paràgraf de la presentació del text. Per tot això, publicar la primera traducció catalana de la crítica a la raó pura no sols significa posar fi a una greu mancança en una llengua de cultura, ni és només una contribució acadèmica
a la fixació del vocabulari filosòfic català en un dels textos més cabdals de la tradició. També és, i potser més essencialment encara, una aportació a la República de les Lletres i als interessos universals de la raó humana, dels quals cap nació pot sentir-se al marge. Per a nosaltres, en efecte, segueix sent tan o més rellevant que en la il·lustració entendre el paper i els límits del coneixement i la seva deriva tecnològica, la relació entre el moment teòric i les exigències de la praxi ètica, social i política. I alhora, cada cop es fa més palès que molts problemes contemporanis seran difícilment resolubles sense atendre a un horitzó cosmopolita que plegui la humanitat sencera. Es tracta de qüestions que, vistes des del text kantià, adopten, enfront del desencís i pessimisme de molts autors actuals, una potser saludable tonalitat esperançada, capaç d'obrir, cito, una perspectiva consoladora per al futur en representar-se l'espècie humana en una llunyania en què finalment pugui haver assolit l'estat de ple desenvolupament de totes les llavors que la natura li va disposar i haver complert la seva destinació aquí a la Terra. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Salvi, per el discurs. Has combinat anècdota, qüestions tècniques, finalment una història de la recepció del kantisme, no? Sí, mira, molt interessant. Això m'ha sortit. Bueno, ara obrim el temps de debat. Si algú vol iniciar amb alguna pregunta, amb algun comentari, tenim el micròfon? Sí. Aleshores, per a trencar el glaç. Salvi, moltíssimes gràcies. Mira, hi ha moltíssimes coses que m'encantaria comentar, però en comento tres. Començo per una de les darreres que has esmentat i vaig d'allò més general a allò més particular. Però que importants són les escoles, és veritat. No tant en el sentit dogmàtic, per emprar el terme de Kant, no? Però sí en el sentit de garantir la continuïtat entre les generacions i fer el que deies tu, que hi hagi una veritable apropiació d'allò que s'ha fet i que es pugui dur endavant. I penso que podem estar molt feliços pel que s'esdevé entre nosaltres, perquè és veritat que hi ha una tradició que s'ha encetada en els anys de la transició a la democràcia al voltant de Kant, que aquesta tradició no s'ha perdut, no ha caigut en sac forat, sinó que s'ha reprès una generació rere l'altra i així estem nosaltres. Això és una meravella. M'ha cridat molt l'atenció en aquest sentit la referència al número 1 de Kant Studien, no? L'article de Lutosławski, no? que presenta una imatge desastrosa. Doncs és una cosa que pitjor no podia ser a Espanya, els estudis kantians. I és ben curiós perquè és clar que això que ell relata va esdevenir-se. Per aquests mateixos anys m'ha cridat molt l'atenció que els mateixos anys de què està parlant Lutosławski, abans de publicar el seu article, que tu has esmentat era el 1896. Bé, 4 anys abans ha publicat Marcelino Méndez Pelayo uns assajos filosòfics en què ja està dient, diu ell, que Kant en realitat té un antecedent, té un precedent valencià i és Luis Vives. I ell ho argumenta de manera prou precisa, dona almenys 4 arguments i acaba dient, doncs, Vives és Kant en profecia. Diu, i això és 1892, 4 anys abans de l'article de Lutosławski. Això què vol dir? Que hi ha una gran desconnexió, una gran marca d'informació d'allò que s'esdevé a Espanya per la banda de Lutosławski i també de connexió interna entre els filòsofs que treballaven a Espanya. I avui tenim una possibilitat de connexió, de treballar en interrelació. El Pedro Rivas és una cosa que s'estima molt del treball que fem nosaltres i és aquesta interconnexió entre ciutats i països. Això era un comentari que volia fer-te. Després en tinc un altre breu i és quan estaves parlant de la teva comprensió de la crítica, que deies l'analítica no és altra cosa que un gran artifici per a legitimar les condicions que permetin parlar de llibertat. I jo no he pogut sinó recordar-me del nostre Jacinto Rivera de Rosales, que en pau descansi, que tan sovint reblava aquesta idea. És que cal que la llibertat s'esdevingui al món.
i tota la resta està posat al servei d'aquesta necessitat. I vaig a una pregunta, perquè si no són tot comentaris, i jo tinc una pregunta que m'interessa a veure què em pots dir tu, de la nota sobre la traducció del Miquel Montserrat, en què ell fa la distinció al final entre estil i idiosincràsia. I diu el que segueix, llegeixo de la pàgina 31 de la traducció, és Miquel Montserrat que parla. I diu, per acabar, en una traducció de Kant és obligat també de referir-se a l'estil o a la falta d'estil de la seva escriptura. És clar que fora absurd pretendre de reproduir l'estil de l'autor alemany en català. Però, de tota manera, té tot el sentit intentar de conservar-ne almenys determinats trets i propietats, de preservar-ne la idiosincràsia. I posa idiosincràsia en cursiva. Aquesta distinció entre estil i idiosincràsia. L'estil no, seria absurd, diu, reproduir-lo, o cercar de reproduir-lo, això seria absurd. Però la idiosincràsia, això sí, cal preservar-la. Què en diries tu d'això? No. És a dir, tu que has vist des de darrere, diguem-ne, de l'escenari, tu com ho veus, això? Anant per ordre, doncs. Totalment d'acord en el tema de la importància de les escoles. Jo penso que és un dels grans mals de la cultura hispànica, que no tenim escola en el bon sentit, efectivament, perquè l'escola en el bon sentit no és el lloc on es repeteix mecànicament el mateix. Per agafar els termes de Kant, això seria ensenyar filosofia, però no filosofar. La verdadera escola és la que crea gent que segueix fent aquesta feina i, per tant, que ha assumit una activitat productiva en aquesta feina. Jo penso que això es podria aplicar en el tema de les escoles, del que és una verdadera escola en el camp del pensament. També es podria aplicar, en el fons, el model que Kant dona pel que fa a l'art. Quan diu allò que una obra d'art no és una imitació de l'anterior, perquè això el convertiria en art mecànic i no hi hauria un joc lliure de facultats, seria el que diem l'art acadèmic, que tothom va pintant paisatges iguals al final. No, aquest no és el verdader art. El verdader art és l'art que pren l'obra d'art anterior com l'element que posa en marxa les facultats del nou artista. No és imitació, sinó que és, jo traduiria el terme Nachfolge, seguiment. Però seguiment no perquè el copia, sinó perquè posa en marxa les seves facultats. La història de l'art la veu així, Kant, no com un seguit de tradicions mecàniques, sinó que cada obra és exemplar, és l'expressió que fa servir, perquè justament el nou artista, veient-la, comença a treballar ell, no per copiar-la, i per tant per fer noves síntesis lliures. Doncs bé, aquesta forma d'entendre la tradició, que no és simplement repetició mecànica, sinó que és allò que ens permet seguir avançant, perquè ens posem en marxa. És, efectivament, jo penso que fa que un país tingui continuïtat i una continuïtat creadora, que dona resultats, no una continuïtat mecànica. Totalment d'acord, per tant, no m'estic massa. També totalment d'acord en que la visió que dona aquell article del Kant Studien és realment negativa. Ara, possiblement, segurament és la que es tenia després de la conversa a Madrid. Clar, segur. Vull dir que Lipovetsky no s'ho inventa, allò. A més, recordaràs els detalls que dona, tot, aquella conversa està real. I, per tant, sí que tens raó que segurament allò es podria matisar una mica. Hi hauria matisacions. Tu n'has posat una i no coneixia el text aquest de Menéndez Pelayo que cites, no el tenia, però s'hagués pogut fer alguna matisació. Per exemple, molt abans de Menéndez Pelayo, fins i tot, en ple segle XIX, en Jaume Balmes coneix a Kant i discuteix amb Kant. És veritat que el que coneix de Kant és per via francesa i, per tant, clar, és una visió de Kant, diríem ara, una mica peculiar, però el té present i discuteix amb ell. I el que es diu a vegades l'escola escocesa de Barcelona de finals del XIX i començaments del XX, i molt interessada per temes estètics, les seves fonts són els anglesos, però també coneixen la tercera crítica de Kant, en traducció francesa. Per tant, evidentment, la visió d'aquest article es podria matisar una mica. Ara, en tot cas, el que no havia en aquell moment, evidentment, eren estudis seriosos, aprofundits de Kant. Això, evidentment, no. Això hagués pogut començar amb García Morente i aquella generació, però, clar, va quedar estroncat totalment i allà es va aturar. I bé, d'acord amb la tercera pregunta, sí, això coincideix amb el Jacinto, evidentment, la llibertat és el gran tema kantià. En el fons, la llibertat és construir un món jurídic
on els acords puguin ser pactats i no per violència, i per tant, a la llarga, que aquest món jurídic fomenti o faciliti la realització de la moralitat dels individus. En compte que això en Kant són dos asímptotes diferents. Una és la col·lectiva de l'espècie, que és el dret, i l'altra és l'estrictament individual de la perfecció moral. Però bé, encara que siguin asímptotes diferents, evidentment és el que interessa a Kant en últim terme. Jo aquí recordo, també des Kant Studien, no recordo quin número és dels primers, l'informe que Napoleó va encarregar a un dels seus secretaris, un tal Villiers, sobre la filosofia kantiana. Napoleó estava al dia del que passava a Europa, com tots sabem, i li havien arribat coses de Kant, entre altres motius perquè a París funcionava una càtedra de filosofia kantiana, des del directori. Temerin, Sieyès, i no sé quin és el tercer, un d'ells està en contacte epistolar amb Kant, creant una càtedra de filosofia kantiana i fan la primera traducció de la Pau Perpètua, el francès. Bé, segurament perquè havia aquest focus kantià a París, Napoleó hauria de sentir alguna cosa i encarrega l'informe. L'informe del Villiers està publicat íntegre en els Kant Studien, són unes 30 planes. És molt curiós perquè el resum de l'informe és el següent. Comença per la primera crítica i li diu: però miri, majestat, tots aquests problemes epistemològics són molt complicats, tot això. El que verdaderament interessa a Kant és la filosofia pràctica, i això sí que li vaig explicar bé. I li explica la segona crítica. Penso que ho va veure bé, Villiers. Ho va veure bé. Per això jo recomano sempre als meus alumnes, quan faig el curs sobre Kant, sempre recomano que la crítica s'ha de començar a llegir pel cànon. Després anem a les introduccions i ja seguim. Però s'ha de començar pel cànon i en part per l'arquitectònica per entendre com veu Kant la filosofia en el seu conjunt. Perquè allà s'on donen les claus del conjunt. Les famoses 3 preguntes, el sistema arquitectònic, és a dir, allà és on veiem el que realment pensa Kant que és la filosofia. Ara, per respondre a totes aquestes qüestions, òbviament el text comença per la part teòrica, això està clar, no? Però penso que és il·luminador si es comença pel cànon en lloc de començar directament pel primer capítol de l'estètica, no? Perquè la llibertat és el tema, no? Bueno, com diu Kant, recordem, no? Les 2 pilastres de l'edifici de la filosofia són la idealitat de l'espai i el temps, és a dir, que el nostre coneixement és fenomènic, i la llibertat. Són les 2 pilastres. I, efectivament, les 2 tenen a veure donada la solució que ha donat Kant a la tercera antinòmia. Bé, i finalment la pregunta sobre estil i idiosincràsia. Sí, això ho vaig discutir amb el Miquel, però no excessivament, perquè va ser el moment en què això ja és l'últim que es va redactar per enviar a l'editorial, per tant, el que et dic més que fonamentat en discussions és una mica la impressió que jo vaig tenir també d'això quan en vam parlar un dia. El que vol dir aquí Miquel és que, a veure, si per estil entenem, que és que penso que aquí entén, intentar reproduir literalment aquest llarg període kantià sense més, això és impossible. Però entre això i trencar totalment amb la forma d'operar de Kant, hi ha una diferència. El que s'intentaria mantindre quan diu idiosincràsia seria aquesta forma d'operar i de pensar de Kant, que pot ser a vegades obligar a corregir el seu estil, però no el fons de la qüestió, no? Penso que va per aquí la diferència. I la veritat és que en català funciona molt bé, o sigui que realment fins i tot quan el període és llarg funciona bé i quan el període el talla també funciona bé, no? I realment un té la impressió que està llegint a Kant. Això seria la idiosincràsia. A veure, seria una mica, penso, però el Miquel tindria més, et donaria una resposta més encertada, clar. Però jo penso que en el fons aquí el Miquel apuntava a la diferència entre esperit i lletra. L'estil és la lletra, però clar, no pots fer una lletra que traeix l'esperit, o no es veu l'esperit. Doncs bé, la idiosincràsia seria l'esperit, no? Intentar mantenir l'esperit, malgrat que la lletra mai la podràs mantenir fil per randa, encara que ho he intentat prou ser fidel a alguns aspectes de l'estil. S'escolta bé.
Res, Salvi, moltíssimes gràcies per la teva presentació tan clara a més. Jo volia comentar perquè bé, demà es tractaran les parelles de conceptes en la segona taula rodona, però m'ha cridat l'atenció quan estàveu... Pots posar un moment el document, per favor? On estaven les parelles de conceptes. Perquè, per exemple, respecte a, sí, el principi respecte a Wirklichkeit i realitat, clar, Ribas i Caimi sí que fan la distinció entre realitat i realitat efectiva, és a dir, realitat com realitat només i Wirklichkeit com a realitat efectiva. Aleshores, volia preguntar-te una mica el motiu d'aquesta decisió i també, per altra banda, clar, a mi sempre hi ha una qüestió que em sorgeix i és si té sentit, perquè és veritat que Kant no és metodològic en aquesta qüestió, tu l'has esmentat, en la distinció entre Gegenstand i object, en el sentit de que no queda clar. Però de certa manera jo sempre intento entendre que com el Gegenstand és aquest moment on encara no podem parlar de l'objecte constituït, és a dir, és com encara l'estructura espai-temporal on es dona aquest aspecte de donació, i per altra banda l'objecte és ja l'objecte constituït. Però és veritat que aquesta distinció realment no opera bé la crítica perquè Kant mateix no és metodològic en la distinció. Però clar, també té relació en la qüestió de Wirklichkeit i realitat, i com que demà no estaràs, a mi m'interessava saber què penses al respecte. Molt bé. A veure, per la que fa la primera qüestió, aquesta va ser qüestió molt discutida entre Miquel i jo, i finalment, a veure, el revisor d'un text tampoc és el traductor. Per tant, traductors, Miquel i Montserrat, treballant conjuntament moltes hores que ens hem passat, això sí. Aleshores, a veure, jo possiblement m'hagués inclinat més per una solució com la que tu apuntaves perquè fa a Wirklichkeit. Ara, la rèplica, i això també em va fer rumiar molt, és que, clar, estem tan acostumats a traduir Wirklichkeit per efectivitat o realitat efectiva perquè això funciona molt bé en Hegel. Però clar, això funciona bé en Hegel, i Kant no és Hegel. I clar, aleshores, a més, el Miquel té la gran sort que la seva dona és alemanya i, per tant, alguna sessió l'hem fet amb la dona, discutint qüestions lingüístiques, i clar, la dona ens va corroborar, en aquest sentit va donar tota la raó al Miquel, que Wirklich, tal com funciona en la llengua, és el real, sense més, i no donis més volta. Das ist wirklich. Això és real, no és més volta. Ara, Hegel sí que tematitzarà el terme d'una forma tal, donada la seva filosofia, que ens obliga segurament a traduir-lo d'una altra manera. Però clar, això passa a Hegel i no a Kant. Aleshores, després de diverses discussions, vaig dir, sí, ja m'has convençut, vull dir, efectivament, potser deixem Wirklich i Wirklichkeit com a real i per realitat marquem el terme, evidentment, en els angles. Després ja veurem, és el que tu apuntaves, si Kant sempre és consistent o no en la distinció. Això és una altra qüestió després, no? Però a l'hora de fer la terminologia, el llistat de termes, finalment l'acord que es va prendre va ser aquest per aquest motiu, que clar, no estem en Hegel aquí. I en l'ús de la llengua, el Wirklich és el real, no hi ha masses més matisos aquí. En canvi, sí que quan Kant diu realitat, és a dir, pensem en les categories, no? La categoria de realitat, allà sí que s'està referint a allò que en la tradició leibniziana és la definició real. És a dir, el concepte pensat. Allò és realitat, evidentment, el contingut conceptual. En canvi, Wirklich és el que diem real. Bé, aquest seria pel que fa a la primera observació. Pel que fa a la segona, a veure, jo aquí, òbviament vam mantenir la diferència en els angles, per tant, el lector sap quan Kant posa object i quan Kant posa Gegenstand. Ara, és del tot coherent la forma en què Kant usa els dos termes? Acordo amb tu que hi ha moments en què no ho tinc tan clar jo. Ara, hi ha moments en què sí que penso, en què sí, per exemple, si poses l'adjectiu transcendental, només l'admet objecte, penso jo, no Gegenstand. Per tant, jo penso que aquí sí que hi ha un intent de Kant en algun moment de perfilar
una certa diferència conceptual entre objecte i instant, però tampoc coincidir amb tu que no sé si sempre es manté del tot. Però bé, això ja són, clar, opcions, això ja ens movem a la interpretació del propi text kantià, no? El traductor aquí, i això sí que en Miquel va ser molt curós, i jo també li vaig, i jo estic totalment d'acord, el traductor aquí s'ha de limitar a dir, miri, com hi ha un doblet, doncs jo marco el doblet, i ara vostè, si vol interpretar Kant, espavili's en el text, no? I ja veurà si Kant és sempre consistent o no ho és, no? Però així com en Wirklichkeit i realitat ho veig més clar, el sentit dels dos termes penso que queda prou més clar en general, en què aquest objecte a vegades et donaria a tu la raó, encara que a vegades penso que objecte no es podria substituir per instant. Però tampoc Kant ho aclareix massa en cap passatge concret. Aquí suposo que coneixeu, perquè per aquestes coses de matisos és una eina, que tampoc t'ho soluciona tot, però és una eina que, clar, entra tant en el detall, el lèxic aquest que ha fet Stolzenberg en 3 volums, que de fet és una enciclopèdia kantiana, jo més que un lèxic és una enciclopèdia kantiana, això a vegades ajuda a trobar passatges, de veure si el terme aquest es manté o no es manté. Però en això val a dir, ja ha sortit abans, i tu també ho has apuntat ara, que Kant és veritat que crea una terminologia que aparentment és molt estricta, aparentment, però a vegades ell mateix es mostra, redacta amb molta llibertat. Però també hi ha que pensar que la crítica està redactada en 3 mesos. Tampoc se li poden demanar masses més coses, segurament, no? Jo aquí sempre poso als alumnes com contraexemple, i funciona molt bé el contraexemple. Kant la pensa durant 10 anys, la redacta en 3 mesos. Descartes té la seva metafísica acabada i escriu un llibret que malauradament s'ha perdut, el somni dels cartesians és trobar un dia el llibret, escriu la seva metafísica, el resum de la seva metafísica, a 1631 i li diu a Mersenne, tinc la metafísica acabada, diu, ara el meu problema és pensar com l'he d'explicar als altres. I la publica al 41, es passa 10 anys pensant com escriure-la. Kant es passa 10 anys pensant-la i escriu en 3 mesos. Descartes l'escriu al 31 i es passa 10 anys pensant com escriure el text. Per això les meditacions metafísiques, des del punt de vista estilístic, és un aparell de rellotgeria perfecte. És una obra literària perfecta. Per exemple, les 3 primeres meditacions s'editen sense un punt i a part. Els punts i a part apareixen a partir de la tercera. Passa que després els editors no van seguir. Això només està a la primera edició. Els editors després van dir que això cansava el lector i van anar segmentant el text, però Descartes vol que les 3 primeres siguin un tot sense punt i a part, perquè és el flux de la consciència que reflexiona sobre si mateixa. Els termes tècnics no apareixen fins quan han d'aparèixer. Si mireu la primera meditació, no hi ha un sol terme filosòfic tècnic. Per què? Perquè és l'home de carrer que encara no fa filosofia, sinó posa en dubte el que sap com a opinió. Per tant, ja no poden haver termes tècnics, no servirien de res, perquè no sabem què signifiquen. Cada terme apareix en el moment que ha d'aparèixer, ni abans ni després. Clar, aquest aparell funciona també, perquè ha estat molts anys pensant com escriure la metafísica. És quasi el cas invers, no? Per tant, clar, a Descartes li surt un text literàriament preciós, molt ben construït literàriament, no? Clar, a Kant, en 3 mesos li surt un text que a vegades té problemes interns, això està clar. Sense desvirtuar el mèrit del text, evidentment, no? Vull dir, el mèrit és indubtable, però la redacció és recent, no? Alguna qüestió més? Jo volia, si podries dir alguna paraula més sobre aquesta qüestió de, bueno, s'ha parlat de l'estil, la idiosincràsia, l'estil kantià, no? El flux kantià. Has esmentat un moment al final de la deducció B que desapareixen els paràgrafs, no? I hi ha un cert deixar-se dur, no? Tu creus que això es deu a alguna qüestió interna a l'obra? Algun episodi personal? Però són 3 mesos. És veritat que en 3 mesos no dona massa temps. Si l'haguera escrit en 10 anys, en 10 anys és difícil que l'estil d'un escriptor no canvia, no? Però en 3 mesos... Bueno, pot canviar o el pot controlar molt també en 10 anys, no? Perquè és el que fa Descartes, el controla tremendament, no? A veure, el que diu literalment és, mirem el que diu i així veureu,
on jo posava una mica el que es podria una mica desenvolupar. És la plana 155, em sembla, on s'acaba l'últim paràgraf. Sí, l'últim. A veure, primer una observació prèvia. Jo penso que això es podria estudiar. No m'atreveixo a donar un resultat, però penso que es podria estudiar si realment aquesta nota es reflecteix després en el propi estil o no. No ho sé. Per tant, no m'atreveixo a dir-ho, però llegim el que diu Kant. Diu, només fins aquí trobo necessària la divisió en paràgrafs, perquè havien de tractar els conceptes elementals. A veure, això que diu també és relativament incorrecte, perquè no només hi ha conceptes elementals aquí, sinó que hi ha la deducció transcendental, que ja no són bé conceptes elementals. Segueix. Ara que ens proposem que esdevingui comprensible l'ús d'aquests conceptes, per tant, la idea és ara que els conceptes aniran funcionant ja sol, aniran funcionant ja, fins ara els hem definit, ara aniran funcionant, per tant, ara el pensament anirà avançant més, la presentació podrà prescindir-ne i prosseguir en un nexe continu. Això és el que jo havia dit abans, com un flux. És com si dir, ara que tenim les definicions bàsiques, ara ja no em ve bé posar paràgrafs, perquè ha d'avançar com en un nexe continu el pensament. Es podria veure si realment això es reflecteix en l'estil. Jo no m'atreveixo a dir-ho. Tinc la impressió que potser sí que alguna cosa es podria reflectir, no ho sé. No m'atreveixo a dir tant. No m'atreveixo a dir tant. Però, a vegades, aquests estudis del llenguatge d'un autor, a vegades poden il·luminar alguna cosa. Evidentment, no és el cas de Descartes, que està 10 anys rumiant com escriure un text. Clar, Kant té una peculiaritat que és que acumula moltes subordinades, no? Sí, aquest és un dels problemes, la subordinació llarguíssimes que fa, que obliga que això, com a conseqüència, té que, com el període és tan llarg, els antecedents dels pronoms dins d'un problema tan llarg a vegades són confosos. No està clar on has de buscar l'antecedent. A vegades no, O sigui, també és veritat que a vegades potser s'exagera molt, però sí que és veritat que hi ha vegades que és molt dubtós on està l'antecedent. El traductor ha de fer una nota, no? Ha de fer una nota i dir, miri, jo penso que l'antecedent és aquest, encara que hi ha qui llegeix que l'antecedent és l'altre. Afortunadament, en aquest sentit, els nostres problemes filològics d'editar aquest text, encara que hi hagi això de buscar l'antecedent i tot això, al final són problemes menors si, com sabeu, comparem en els textos antics. Sí, clar. El primer problema del text antic és que no tenia ni punts ni comes, ni majúscules ni minúscules, i que tot era un seguit. I les divisions les hem posat nosaltres. Dit un text antic, realment, de fet, els textos antics els llegim nosaltres d'una forma que no és el text, perquè hem anat posant tot de punts i comes per allà al mig. Afortunadament, no tenim aquest problema. Alguna qüestió més? Alguna última intervenció? Bé. Sí. Sí que volia fer un comentari respecte a demà, no? Demà és dijous. Això ha sigut per a despertar les consciències. Això ens trobem a les 9:15 per a començar a les 9:30. I recordeu que no és així, Nosaltres hem triat per a cada franja, tenim aquesta vesprada, demà al matí, demà a la vesprada. Per a cada franja hem triat un lloc diferent. I això ho hem fet a propòsit perquè cada lloc té un significat diferent. Això és mentida, no ho hem fet a propòsit. Senzillament són els jocs que hem trobat, perquè els jocs estan sempre molt demanats i aleshores no sempre és fàcil aconseguir el mateix joc. Aquest, però t'he trellat. A posteriori m'he adonat que t'he trellat. I és això que és el Saló de Graus, que és un lloc molt solemne, de graus, per a presentar TFGs o TFMs, etc. És el lloc solemne per a presentar la traducció de la crítica a la raó pura
al català valencià, que és una obra magna, veritablement. Us estem, per a vosaltres, tota la nostra admiració, Salvi i Miquel, que et preguem de transmetre-li la nostra admiració i el nostre agraïment. És una obra magna, veritablement. Demà al matí tenim una sessió, les traduccions de la crítica al castellà. I aleshores serà la primera, la traducció de Manuel García Morente, que estarà representat per l'editor Rogelio Rovira. Tot seguit, la traducció de Pedro Ribas, que per motius de salut li feia tantíssima il·lusió venir, però és impossible, per motius de salut sobrevinguts, però ha enviat un text que llegirem. En tercer lloc, la traducció a l'italià de Costantino Esposito. Tindrà ell mateix des de Bari. En quart lloc, per a cloure el matí, la intervenció de Mario Caimi, que està allà sempre molt coratjós des de Buenos Aires. Llavors, és un matí de treball al voltant de les traduccions i bé, tindrem ocasió de filar molt prim. Per això, el lloc ideal és un lloc de seminari i és el que tenim, que és el seminari F11. Es troba a la planta baixa. Quan hom arriba a la facultat, està la marquesina d'accés a la facultat i a l'esquerra de la facultat es veu una porta que diu Unitat Docent de Filosofia o Unitat de Gestió, no recordo ara. Bé, s'entra per aquesta porta, doncs sense accedir a la facultat, sinó accedint a l'edifici departamental que hi ha a l'esquerra. I es veu un gran passadís blanc. I el passadís blanc acaba en la F11, que és on tenim la sessió del matí. I després, a la vesprada, tenim la trobada més transversal, que són una primera part al voltant d'alguns termes de la traducció, que són particularment espinosos i que participaran tots els traductors, inclòs el Salvi, que està encara. Després de la pausa, la segona part sobre alguns temes de la crítica, particularment difícils o engrescadors, que estaran de nou tots els traductors, llevat del Salvi, que ja se n'ha d'anar i haurà agafat el tren. Com que eixa trobada de demà a la vesprada és una trobada transversal que està guiada pel col·loqui, pel debat, per la discussió, pel diàleg, aleshores tenim una sala que té justament l'estructura adient per això, l'estructura en U, de taules i de cadires en U, que és la sala de juntes i que es troba a la primera planta de la facultat, on estem nosaltres ara, però a l'altre costat. Seria a l'altre costat, que està passadís de els despatxos de la degana, dels vicedegans, i al final d'aquest passadís la sala F11. És a dir, que tenim un lloc adient per a cada temàtica. Ui, he dit sala F11, ja ho estic barrejant tot un revolutum. No, és la sala de juntes, efectivament, demà a la vesprada. Aleshores tenim un lloc adient per a cada... Alguna cosa més, Sandra, digues, que calgui recordar. Està tot? Aleshores, retornem la connexió a Pere, que tens la funció ara de tancar solemnement. Bé, doncs moltes gràcies. Ens emplacem per a demà, 9:30. Mario Caimi, muchas gracias por el valiente seguimiento, además en valenciano, que lo cual le añade... Muchas gracias y hasta mañana. Muchas gracias. A vosaltres.